Secundina toca el mar i per això hi van fer els Jocs de la Mediterrània, que són uns jocs menors, petitons, esquifits, que van servir una vegada més als que manaven per tal d'intentar robar tant com fos possible. De fet, la tercera part de Secundina passa precisament al dia en què s'havien d'inaugurar aquests jocs. Com sabeu, els jocs no es van arribar a inaugurar. Costa a vegades trobar la possibilitat d'explicar les coses només amb imatges, però si s'ho fixeu, al darrere meu hi ha els contenidors de la brossa i més enrere encara la muralla antiga de Tarragona foradada per un munt de finestres construïdes molts anys després que es fes la muralla. Aquest seria un bon resum de Secundina. I això que Secundina no és Tarragona, perquè com sabeu Secundina és una ciutat inexistent, que té moltes coses de real, però que no és exactament real. De fet, si el que explico a Secundina fos real, gairebé caldria la pena marxar corrents del lloc on fos. Secundina és la història de Pere Porter, un noi que ve del camp fins a la ciutat, que deixa l'ofred dels hiverns de les muntanyes per baixar al costat del mar, de la Mediterrània, i convertís en una cosa que sempre havia volgut ser, periodista. S'adona de seguida, però, que per ser periodista el que cal, abans que res, és saber llepar amb ganes les botes dels amos. I intentarà sempre, a vegades aconseguint-ho, altres vegades no aconseguint-ho, construir un periodisme diferent a aquell que troba a la ciutat a on va, que no és altra que Secundina. Sí, la ciutat aquella que Fra Ansel Turmeda deia que era Secundina perquè la primera continuava sent Roma. Una ciutat on el liberalisme pràcticament no va existir, on la il·lustració va passar de llarg, on sempre ha manat qui més a la dreta ha estat. I que fins i tot a la segona meitat del segle XX va mancar de transició i els fills dels amos dels franquistes i els fills dels fills dels fills dels fills dels fills dels que manaven van esdevenir els que van fer la transició. Hi havia alguna excepció, està clar, però la resta, bàsicament, fills dels amos, o nets, o besnets, o qualsevol altre net. De net a net només hi va un accent, però està clar que els nets no van fer net. No perquè no volguessin, alguns fins i tot ho van intentar, sinó perquè davall de Secundina continua amagant-se lo principal mal de tots, aquell complicat de pronunciar i que en les llengües antigues sonava més o menys així: Clulo.